Sant Vicenç de Castellet recorda el seu passat tèxtil aquest cap de setmana amb la novena edició de la Fira del Vapor. El municipi farà un salt en el temps i se situarà a principis del segle XX per retre homenatge a l'eclosió del tèxtil i a la transformació que va viure el municipi amb l'activitat de les fàbriques. El certamen arriba ple de novetats aquest cap de setmana en una iniciativa que organitza l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet amb el suport de l'UBIC i el teixit associatiu i cultural del municipi. La fira continua reforçant els espectacles de recreació històrica i enguany estrenarà un muntatge que recrea les vagues de les fàbriques tèxtil al municipi l'any 1916. També s'ha renovat la imatge de la fira. Bé, aquesta edició, la novena edició de Fira del Vapor, tenim un canvi d'imatge, una mica ambientant en el món obrer d'aquella època. Hem agafat personatges reals d'aquella època, amb diferents edats. Tenim el senyor, amb senyors més grans, el jovent i la part més infantil que treballava en aquella època a la fàbrica. Com a novetat, dic que també aquesta edició treballem molt la temàtica de les vagues obreres d'aquella època, de la nostra primera vaga que va haver-hi el 1916 dels treballadors de la fàbrica de Can Valet. Doncs farem una recreació històrica d'aquell temps pels carrers de la plaça, acabant fent la representació a la plaça Clavé. L'escallotada, que va ser una de les novetats de l'any passat, es representarà dissabte a les 8 del vespre a la plaça Clavé, en què es recrearan les cercaviles i escarnis que els joves feien amb un toc d'humor, els vidus que es casaven en segones núpcies a finals del segle XIX i a principis del segle XX a Sant Vicenç de Castellet. Els actors del grup de teatre Coliseu donaran vida als personatges de l'època en un muntatge que dirigeix Joan Maria Segura. Una de les novetats d'aquesta edició fa referència al menú de la fira, que es podrà degustar a 5 establiments de restauració del municipi i també es podrà adquirir a 2 botigues. També hi haurà una desena de parades al Mercat de Pagès amb productes de la zona de Montserrat. Bé, la novetat en aquest sentit és que l'any passat ja es va fer un primer intent de fer un Mercat de Pagès amb productes de proximitat, amb producte local i de proximitat, i bé, es va fer alguna cosa, però aquest any doncs això ha hagut interès per part d'altres productors locals d'arreu del Bages Sud i doncs bueno, per nosaltres és un pas important en el sentit de que o sigui, en la nostra fira doncs s'ha interessat doncs productors que estan interessats en venir al nostre poble a oferir el seu producte i a treballar amb nosaltres. Quantes parades hi haurà? Els organitzadors destaquen la participació de les entitats. També hi haurà concursos i exposicions de la Fira del Vapor i el certamen tindrà un any més una presència destacada a internet.